Quan cantava el coro, l'hermano que ens dirigia em va dir: Esteve, tens molta veu i ho fas molt bé, però quan els altres canten, tu calla. Mira aquell nen, està jugant a la setmana, però els hermanos no hi jugaven pas així. Com ho fèieu, papa? Quan agafàvem les capses de cerilles i retallàvem cada cara per tenir els retrats, els apujàvem contra la paret d'en un i els deixàvem caure. I quan un cabia al damunt de l'altre, ja tot era teu. Què és això? Em molesta molt. Això és el bolquer, papa. Guapo. Adrià, fill, vine. L'avi t'explicarà una història de retrats, un joc que jugava quan era petit. Com se jugaven els retrats? Quan allà a la Coma les puntaires feien punta de coixí amb els boixets cap a la dreta, cap a l'esquerra, cap a la dreta, els anaven comptant. Ah, què és això? Em molesta molt. Papa, deixa. És el bolquer. El metge ens va dir que ens l'havíem de posar. El bolquer? Sí, no passa res. Ui, papa, vine, que t'ha eixugut el gargall. Ai, gràcies, Maria. Quina tendresa, gràcies. Papa, jo no sóc la Maria. La Maria era la mama. Jo sóc la Carme, la teva filla. La mama? Avi, anem a jugar? No.